La ministra d'Ocupació, Fátima Báñez, ha assegurat a Palma que les Balears són el motor de la recuperació de l'ocupació a Espanya. Báñez, que ha participat a una jornada sobre economia organitzada per la Federació de Treballadors Autònoms, ha qualificat d'històric el descens de la desocupació a tot l'Estat amb més de 118.000 treballadors, el major en un mes d'abril de tota la sèrie històrica. Baleares está siendo el motor de la recuperación del empleo en España. Más de 35.000 empleos en el mes de abril, pero es la comunidad autónoma, con diferencia, que más tira de la creación de empleo en España. La ministra anuncia que el govern central ampliarà la bonificació del 50% de les quotes de la Seguretat Social en els contractes de treballadors fixos discontinus al mes de febrer. Un incentiu que ja s'aplica als mesos de novembre i març des del 2012. La patronal ha elevat la mesura. Benvinguda sigui, són mesures que sumen, que no resten en aquests moments i que malament sigui poques, doncs jo crec que és positiu i això se'n dona compte d'això. El govern calcula que aquesta ampliació de la bonificació dels fixos discontinus al febrer pot suposar la creació de 9.000 llocs de feina.